actuaran les camarades de Vinaròs. La recuperació i conservació del folklore tradicional va començar per tot Espanya dins dels grups anomenats Coros i Danzas d'Espanya, creats a partir de l'any 1939, passada la guerra. Pel que fa a Vinaròs, la data en què van començar a funcionar les camarades va ser l'any 1940. Les fundadores foren Pepita Gisbert, Lolita Bordes, Misericòrdia Juan i al cap de totes elles, Rosa Landete, que seria la que dirigiria el grup de l'any 1940 fins al 1977. Gràcies a totes aquestes dones i també gràcies a molta gent anònima, gent major que de jove ballaven a les festes i celebracions, es va recuperar els balls populars que antigament es ballaven tota la població. Després de trobades les cançons i els balls, calia fer les partitures, fins llavors desconegudes, ja que la gent tocava d'orella. Els anys 1941 i 1942 va ser don Tomàs Mantisidor, aleshores director de la banda musical L'Aliança, qui va posar en solfa la música que popular vinarosenca. El mateix any es forma el cor de veu femenines i una rondalla. També s'introduís el so de caragol. Les xiques organitzen els balls assessorat per Francisco Chaler Bell, Tío Severo. En un principi, les balladores eren totes dones de la secció femenina, però l'any 1955 es va incorporar balladors masculins guanyant vistositat. La presidència de les camarades va estar composa, com ja he dit abans, en primer lloc Rosa Landete, fins l'any 77, que ho va agafar Pepito Roda, actual president d'honor, i la part artística era dirigida per Maricín Marcos, la qual, uns anys després, va tindre la presidència. Després va ser Agustín Serret, Gaspar Redó i Toni Barreda. En l'actualitat, el grup folklòric Les Camarades continua amb l'activitat folklòrica. En aquests moments, el formen més de 50 adults i una escola amb una trentena de xiquets. Participen en les festes més representatives del poble i també fan eixides als pobles del voltant, en festivals, trobades, pregons, etc. Per a portar a terme la seva activitat, cal estar en tot moment preparats, per a la qual cosa dediquen un parell d'assajos setmanal, aprenent obres noves, perfeccionant les tradicions, etc. Pel que fa al ball, ara el dirigeix Michel Pau, acompanyat de Pepi Ferrà, portant a terme la complicada faena de muntar els balls, combinar balladors, obres, roba. Tant la rondalla com el cant està dirigit en l'actualitat per Pili Torné. El cant està format per 12 veus, 9 dones i 3 homes, i la rondalla està format per 3 bandúrries, un laúd, 4 guitarres, acompanyant el ritme pels palos tradicionals, castanyetes i pandereta. Aquesta tarda ens ballaran la camarè i la jotilla. Amb tots vostès, les camarades de Vinaròs.
Bueno, doctor, anda acá.